La introducció de nous ingredients i noves formes de processar els aliments estan fent créixer el nombre d'al·lèrgies alimentàries i de persones que pateixen la malaltia celíaca o intolerància al gluten. Per totes aquestes persones, l'etiquetatge dels aliments és fonamental per prevenir problemes de salut, ja que l'única manera d'evitar un procés al·lèrgic o una intolerància és no ingerir, tocar o inhalar l'aliment en qüestió. En aquest sentit, l'etiquetatge és l'únic lloc on el consumidor pot consultar quins ingredients conté el producte. En el cas concret de les al·lèrgies alimentàries, actualment existeixen diferents proteïnes que poden produir processos al·lèrgics. Les més comunes es troben en els ous, la llet, els fruits secs i el marisc. L'Associació Immunitas Vera treballa per millorar la qualitat de vida dels afectats per al·lèrgies alimentàries i recomana a aquestes persones que segueixin uns passos bàsics a l'hora de comprar i observar l'etiquetatge. Ha de saber quines denominacions pot tindre l'al·lèrgen en qüestió, quins aliments el poden contindre, quins aliments poden estar contaminats d'aquest al·lèrgen, quins productes cosmètics i d'higiene el poden contenir, quin material escolar o de pintures, quins additius poden contenir aquest al·lèrgen. I sobretot, sempre mirar l'etiquetatge, sempre, perquè el fabricant no està obligat a informar-nos a nosaltres dels canvis que pugui tenir aquest etiquetatge d'ingredients. Les persones que pateixen de celiaquia o intolerància al gluten també han de comprovar sempre l'etiquetatge. En el seu cas, però, existeix un logotip, una espiga de blat barrada que indica que aquell producte no conté gluten. Aquest símbol es deu al Pacte pel Celíac i el Diabètic promogut per l'Agència Catalana del Consum des de l'any 2004, on molts fabricants es van comprometre a indicar si el producte conté o no gluten, a més de la composició nutricional de l'aliment per interès de les persones diabètiques. El Pacte pel Celíac i el Diabètic és la primera eina que vam disposar per part de l'administració, en aquest cas l'Agència Catalana del Consum, per identificar la possible contaminació en els productes no específics, perquè els específics ja estan prou clarificats. Aquí podem veure que en aquest cas ens diu que no porta gluten, però també hi ha ocasions en què ens identifica l'espiga que no està barrada i això vol dir que per qualsevol raó podria haver-hi una mena de contaminació, sigui en el preparat, sigui en la cinta d'emmagatzematge, etc. D'altra banda, l'Agència Catalana del Consum realitza habitualment controls de seguretat als productes alimentaris. D'aquesta manera, es comprova que l'etiquetatge es correspongui amb el contingut del producte. Quan el laboratori rep una mostra per analitzar, aquesta s'identifica i es prepara per tal de sotmetre-la a anàlisis químics que determinaran si el contingut es correspon a la informació de l'etiqueta. Un cop finalitzat el procediment, s'elabora un informe. En el cas de donar resultats desfavorables, l'administració obre un expedient sancionador a l'empresa productora. Per més informació, podeu adreçar-vos al web www.consum.cat.